El timbaler del Bruc. Llegenda popular catalana. Biblioteques de Badalona. Il·lustracions per Gemma Rojo. Hi havia una vegada, fa uns 300 anys, un exèrcit molt poderós, l'exèrcit francès. Al capdavant d'ell hi havia Napoleó Bonaparte, el nostre enemic. Napoleó Bonaparte va voler entrar a Catalunya per les muntanyes i poder conquerir-la. Però poc s'esperava el que trobaria rere aquelles muntanyes de Montserrat. En aquelles muntanyes, en un poblet anomenat El Bruc, hi vivia un vailet molt eixerit, que li agradava molt tocar el tambor. El poble i els vilatans es van assabentar que l'exèrcit francès era ben a prop. Així doncs, el vailet, el timbaler del Bruc, se li va ocórrer una gran idea. Poder tocar el seu tambor, que li encantava molt, dalt de les muntanyes i així poder fer anar-se'n l'enemic. Així doncs el vailet, el timbaler del Bruc, va deixar el seu poblet i se'n va anar cap a dalt de les muntanyes. Des de dalt de les muntanyes, amagat rere els turons, va començar a tocar el timbal, tan i tan fort, tan i tan fort, tan i tan fort, que va ressonar per tot Montserrat. I l'enemic, l'exèrcit napoleònic, es va pensar que hi havia un gran exèrcit amagat rere aquelles grans muntanyes. Es van espantar moltíssim i va aconseguir que l'enemic se n'anés amb la cua entre cames. Gràcies a l'enginy del timbaler del Bruc, Montserrat i tot Catalunya en va sortir victoriosa. I conte contat, ja és acabat.